L'octubre és conegut com el mes de la cervesa. Mentre a altres territoris se celebra l'Oktoberfest, a Cardedeu hi té lloc la Fira de la Cervesa Artesana, que s'ha recuperat aquest any després de l'aturada per la Covid-19. Fa 8 anys que la Mandanga organitza aquesta fira i amb el tancament del Casino Popular van traslladar-la a la plaça de Sant Corneli. Aquest any s'hi han aplegat fins a 6 mestres cervesers de tot Catalunya, com Calavera, uns cervesers especialitzats en cervesa envellida en barrica de Sant Joan de les Abadeses o la cerveseria Sant Jordi de Cardedeu. Pues la verdad que nos gusta mucho, de hecho nos pasamos desde principios de desde la primavera hasta ahora, nos movemos por muchas ferias, en pequeños pueblos, un poco para que la gente conozca evidentemente todos los estilos que hay y nos conozca a nosotros también por este toque a barrica que damos y nos viene muy bien para dar a conocer este tipo de cervezas más con más carácter. Sant Jordi vam començar amb estils molt clàssics, perquè quan vam començar doncs a Cardedeu encara no hi havia molta cultura cervesera, llavors vam començar amb cornetes molt més suaus, molt més classicones, molt més aptes per tots els paladars. Llavors, mica en mica, quan hem anat creixent, portem ja 8 anys, doncs hem anat fent coses més atrevides i coses més de temporada, no? Cada estiu traiem cervesa de temporada, l'hivern també, i llavors cada any sempre intentem que una o dues cerveses noves sempre tenim en el portafoli. La fira ha tornat al 100% amb el dinar popular de paella de muntanya, punxadiscos i el sopar de porc rostit.